A continuació, en nom del subgrup parlamentari de Solidaritat del grup mixt, té la paraula l'il·lustre senyor Antoni Strubell. Bon dia, il·lustre vicepresidenta, conseller, presidenta. Si em permeten de començar amb una frase en la meva llengua materna, jo diré que en el cas de l'aeroport de Girona, beggars can't be choosers, és a dir, els captaires no poden escollir gaire cosa. En una situació de crisi i de falta del TGV, demanem que l'encertem de cara a Girona. Això és una cosa molt important per Girona i demanem que l'encertem davant del tema de Ryanair a Girona. Estem en mans d'aquesta companyia irlandesa, una de les poques rendibles de les seves característiques, recordem-ho. Malauradament estem en una situació de feblesa. No sé si es pot parlar de xantatge. El senyor Michael O'Leary segur que es diverteix molt a costa nostra. La situació és que tenim un aeroport que està com enganxat a la droga i ara el que hem de fer entre tots és trobar la metadona per sortir d'aquesta situació. Tenim a Ryanair molt mal acostumada i, com hem pogut veure molt clarament en els últims dies, no compleix els acords del 2010. Per tant, ens veiem forçats a coses que en una situació democràtica normal segurament no ens hi veuríem. Jo penso que si fos aquest aeroport una competència exclusiva de la Generalitat, fos públic o privat, i no d'AENA, com s'ha apuntat abans, segur que la situació seria ben diferent. Cal una planificació nacional per evitar cops com el d'Alguaire i incerteses com els que tenim a Girona i Sabadell. El fet és que el turisme a Girona necessita absolutament de l'aeroport de Girona. Abans s'ha esmentat, el company Boada, la quantitat que es deixa cada turista. I això és una cosa molt important. Una altra cosa és que compartim la fórmula que suggeriu amb l'esmena. Per tant, necessitem els turistes de vols de baix preu, que no vols de baix cost, com ens aclareix el José Antonio Donaire, el director de l'Insetur de la Universitat de Girona. Els necessitem perquè allarguen la temporada, diversifiquen la demanda i fan més despesa que el turisme normal. Per tant, jo voldria dir que nosaltres estem a favor de les esmenes transaccionades, no vol dir que en algun cas votarem alguna altra esmena en concret, i pensem que en temps de crisi generalitzada i reducció del moviment aeri no seria prudent posar fi a acords amb Ryanair sense tenir substituts en cartera. Malauradament, Ryanair sap on pot jugar i no, i estem davant d'una capacitat de maniobra sense recursos, estem condemnats a seguir roda. Acabaré amb 3 petites recomanacions de cara al futur des del punt de solidaritat catalana. La primera seria que no podem fer aquest monocultiu de companyies, això és evident, sembla que ho tenim en comú amb altres grups. Hem de fer complir els acords i els preacords, per molt que siguin d'un govern passat, i no pot ser que Ryanair només hagi complert 10 de cada 14 vols acordats amb l'acord anterior. Per tant, senyor conseller, pensem que fer complir els acords ha de formar una part important de la posició a partir d'ara. Moltes gràcies.